Ara sí que comença aquest acte de lliurament dels premis de la nit de l'edició i la lectura. Abans, però, com que tenim en nosaltres a la creadora artística d'aquests guardons, la Georgina Gamundí, és una artista pollencina, a qui se li encomanà crear cadascuna d'aquestes meravelloses escultures i tan originals. I per això mateix ens agradaria molt que pugi aquí, o que vengui aquí en el faristol, per explicar en primera persona com va ser el procés, com ho va pensar i com ha esculpit cadascun d'aquests 3 premis. Benvinguda, Georgina, un aplaudiment. Bon vespre. Primer de tot, vull agrair que m'hàgiu convidat a ser aquí avui. El propòsit de la meva intervenció és compartir amb vosaltres com ha estat el procés de creació dels guardons i què els ha inspirat. Voldria fer una menció especial a Toni Mir per pensar en mi i confiar-me aquesta responsabilitat. Sovint, un guardó sembla només un mer objecte, però en realitat, si es desgrana, sorgeix una petita història condensada. Quan l'editorial em va proposar crear aquests guardons, em va donar 2 imatges de referència, ambdues de Ramon Llull, i encara que semblin molt llunyanes en el temps, són profundament vigents. L'arbre de la ciència i de la filosofia i la màquina de pensar. Són 2 representacions que transmeten una idea molt poderosa. La del coneixement com un organisme viu que creix, es ramifica i es relaciona, i la del pensament com un mecanisme capaç de generar infinites combinacions d'idees. Com a escultora, vaig voler traslladar aquests conceptes a una peça tridimensional que no fos merament simbòlica, sinó que dialogués directament amb el món de la lectura i de l'edició, que és el centre d'aquests premis. Personalment, el mot edició m'evoca la manera com es fan els llibres, o el manco, o com es feien tradicionalment. Retallar, encolar, cosir, enquadernar, entintar. Amb tot, el món del paper, i en aquest cas, el món antic del paper que fa olor, que és tan vell que l'has de tractar amb molta cura perquè destil·la paraules màgiques. El guardó està pensat com un llibre que podria formar part de la prestatgeria de llibres antics de qualsevol biblioteca. L'interior és una petita escena, un diorama, una imatge esbocinada en profunditat. L'arbre de la filosofia enmig de les pàgines, com si el coneixement prengués cos. S'hi combina al fons l'esquema intel·lectual. Després, l'arbre ple de fruits que formen cercles, i un primer pla més narratiu amb diferents personatges. D'aquesta manera és com si l'escena cobrés vida. I trobar un savi, que bé podria ser el mateix Llull, amb el dit aixecat, que ensenya a 3 oients que representa les facultats de l'ànima humana, la memòria, l'enteniment i la voluntat. L'arbre de darrere, inspirat segurament en l'arbre de la vida de la càbala jueva, és l'intermediari entre la raó dels personatges i els atributs divins que s'entreveuen al fons i que tanmateix són inabastables. Pel que fa al procés de creació, cada guardó ha estat elaborat totalment a mà, tall a tall i fulla per fulla. He treballat amb tints i fibres, buscant textures i volums que recordin les pàgines dels llibres i manuscrits antics. La meva intenció era crear un guardó que no fos únicament decoratiu, sinó que semblés un objecte lul·lià que dialogués amb vosaltres, escriptors, il·lustradors, bibliotecaris, editors, persones que ens recordeu que el coneixement no és estàtic, sinó que es desplega, creix i es comparteix. Ja per acabar, enhorabona als premiats i una altra vegada gràcies per la confiança i per permetre'm formar part d'alguna manera d'aquesta celebració de la cultura i del pensament. Gràcies.